Comencem? Vinga. Doncs molt bona nit a tothom. Comencem aquest ple ordinari del mes de gener. Canviem la proposta. El primer punt de l'ordre del dia és la lectura i aprovació i escau de les actes de sessions anteriors. En tenim un parell. Tenim l'últim ple ordinari que vam fer el novembre, el 29, i tenim l'extraordinari que vam fer de pressupostos del 22 de desembre. S'ho heu pogut mirar, hi ha una proposta que ha inclòs la Ingrid del 22 de desembre, s'ho heu pogut mirar en el punt de la plantilla, que es corregeix el subgrup de la subescala auxiliar a C2, que també s'estableix la denominació de subgrup assimilat en el personal laboral. Si ho vols explicar una mica més, Ingrid? Sí, aquí hi havia un error que ja arrastrava l'any passat, de que a auxiliar administratiu, en comptes de posar subgrup C2 i posar EC1, i al copiar-pegar no me'n vaig donar compte, i després que revisant l'acte, clar, he vist que posava equivalent al personal funcionari respecte al personal laboral, i crec que és més adequat posar assimilat, més que equivalent. Simplement és això. Jo m'ho vaig pensar, i de fet al llegir ja vaig dir això, dic que és un copy-paste. Correcte. Però bé. Doncs si us sembla bé inclouríem a l'acte aquesta proposta. Si no hi ha res més ho passaríem a votació. Vots a favor? Sí. Passem al punt número 2, que és donar compte de resolucions de l'alcaldia adoptades entre la darrera convocatòria del ple ordinari i la present. No sé si us ho heu pogut mirar, si algun dubte en alguna d'elles. No, llistat. Sobretot hi ha tot el tema del procés d'estabilització, les subvencions, les modificacions de crèdit que vam fer aquí i sobretot moltes llicències d'obres que anem fent. Les plaques segueix, no?, perquè la gent va fent. Sí. Val, doncs si no hi ha cap comentari passaríem al punt número 3, que és l'aprovació i escau del Codi Ètic de l'Ajuntament de Corbins. Arran de les subvencions que hem rebut d'Europa, que hi ha la del PIREP que havíem tingut concedida, que és de l'edifici La Creu, també ara hem rebut la del DU 5000, que estava en període d'al·legacions. Per aquestes subvencions el que se'ns exigeix són aquests codi ètics i el tema de l'antifrau que després comentarem. En el cas d'aquesta proposta del codi ètic el que proposem és acollir-nos a una proposta que us vam fer arribar amb la convocatòria de la Generalitat de Catalunya per un fet de facilitat i perquè no ens podem començar a fer un altre codi ètic propi. No sé si us heu pogut mirar, si hi ha alguna cosa, si vols comentar algun punt, Ingrid. Bueno, aquest és el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya que va realitzar la Generalitat de Catalunya pels seus ens i permet la seva adhesió, que realment és la seva aprovació per part de tots els membres de l'Ajuntament de Corbins. Això també s'haurà de fer firmar pels treballadors, perquè és per tots els membres del govern i els treballadors, si tinguéssim càrrecs eventuals, absolutament tothom que treballi a l'Ajuntament de Corbins, s'hauria de regir per aquest codi ètic. Això és coses molt com, obrar amb objectivitat i imparcialitat, amb professionalitat, amb obertura i accessibilitat a les organitzacions del servei públic, vocació de servei, professionalitat, confiança pública, qualitat del tracte. Vull dir, són valors que crec que ningú tindrà cap impediment. Que ningú dubte que s'estan fent, però que ara ho deixem per l'esperit. Fiquem blancs i negres al blanc. Lleialtat al servei públic, relació amb els càrrecs polítics i els personal directius, alimentació amb les polítiques públiques, bona relació i confiança, etc. Són transparència, tot això. Teniu el codi que es va adjuntar amb la convocatòria. Doncs, vots a favor? Sí. Doncs passaríem al punt número 4, en aquest cas és l'aprovació i escau de la Declaració Institucional de Compromís de Lluita contra el Frau i la Corrupció, lligat també amb el Codi Ètic, que recull aquests objectius que se'ns demanen des de l'Agenda 2030, el tema de la integritat institucional, contra el frau, irregularitats administratives, i tots aquests temes una mica de transparència i de bon govern que també hem comentat al Codi Ètic. No sé si voleu comentar alguna cosa sobre aquests compromisos, el mateix, la tolerància zero, tot això de... És molt reiteratiu. Sí. Però bueno, si és un requisit, doncs se fa i ja està. A veure, molt podem estudiar, sí, però la realitat és que aquestes coses normalment, ja ho sé, ja ho he vist, ja està.
Sí, que ja es va innata a tot càrrec públic, Correcte. no? O que hauria, almenys. El que hauria de ser, sí. Doncs vots a favor. Sí. I el punt número 5, una de les propostes d'aquest pla antifrau és crear una comissió, i per això doncs, passaríem a aquest punt, que és l'aprovació, si escau, d'una comissió en matèria d'antifrau. En aquest cas formaríem part la secretària interventora, un administratiu i jo mateix, no? I és doncs, tot això, aquesta supervisió, control, que es vagi complint, o que si hi hagués algun problema que es pugui abordar amb una comissió, no? Les resolucions. Si vols comentar alguna cosa, Ingrid, d'això. Bueno, seríem el punt següent del ple és l'aprovació del pla de mesures antifrau, i aquest comitè o aquesta comissió el que ha de fer és vetllar pel seu bon compliment. Llavors nosaltres ens haurem de reunir de forma anual, revisant l'aplicació del pla de mesures antifrau, detectar si hi ha hagut algun punt que puguem tindre perill de cometre alguna il·legalitat o el que sigui, i llavors mesurar-ho. Tot això també, seguit amb el punt següent, està recollit al pla antifrau. Hi ha una sèrie de banderes rojas, que es diu, que és els punts on pots tindre algun greuge que significa que pots tindre algun incompliment o alguna cosa, i tot això s'ha d'analitzar i s'ha de veure per vetllar de que no passi. Llavors simplement és reflexar quins són els punts que en funció de l'Ajuntament de Corbins serien més conflictius, i tot això va lligat. De fet, tant el Codi Ètic com la declaració institucional formen part dels annexos del pla antifrau. Vots a favor? Sí. I passaríem al punt 6è, que va lligat, com de la secretària, del pla de mesures antifrau de l'Ajuntament de Corbins, que us vam adjuntar per correu electrònic ella mateixa l'endemà. No sé si ho heu pogut mirar, amb tota aquesta línia, en aquest cas el vam fer en castellà per poder-lo enviar i que el puguin llegir. I aquest sí que també teníem una proposta de document base. Sí, això ho he fet a través d'una aplicació que hem adquirit, que és el que ha revisat la normativa europea i que conforme el pla antifrau compleixi tots els paràmetres. En principi no hi ha d'haver problema per aprovar. Si hi hagués alguna cosa, sempre que hi detectem que falta alguna cosa es pot modificar. Ja està. Val, doncs ho aprovem? Sí. El punt número 7 és informes d'alcaldia, no n'hi ha cap. Punt número 8, assumptes d'urgència tampoc, i passaríem al punt número 9 de pregs i preguntes. Comentàvem amb el Jordi abans que a l'últim ple vam comentar el tema de les ajudes, del cobrament de les ajudes, que va ser pocs dies després, sembla que ens haguessin sentit. Vam dir que demanem informació, si es poden parlar així, que va ser que no vaig donar temps de demanar informació, que ja va arribar la resolució. I és això, comentar que la gran part del volum dels diners es pagava durant l'any 22 i que vam comptar entre un 4 i 5% del que tenien de donar era al 23. Les cooperatives sé que ja han pagat al 100%, això sí. Les centrals va ser abans d'ahir, crec. Dimarts? Això va ser dimarts. Sí. Dilluns dimarts va ser. Van cobrar ja les... Va ser parlar-ho nosaltres, sortir la resolució dels aprovats i dels suspesos. Va funcionar. I ja van dir que el dia 30 ja pagaven. No, el dia 30 van pagar i ara suposo que el primer trimestre la petita part que quede la pagaran també. No, molt bé. No es pot queixar, es va arribar a un compliment i va fer... Si és que eren totes les administracions que haguessin fet el mateix. I tant. Perquè l'espanyola s'ho va posar tota l'esquena i va dir que... Com el pla d'arrencada d'aquells anys, igual, que no van aportar res al final, li va aportar la consellera se li té que dir a públic, en privat, que ho ha fet superbé, ho ha gestionat superbé. Evidentment no sé tothom, perquè tothom espera més, però és molt difícil. Però clar, de no tindre res a tindre el que s'ha tingut és molt. Perquè si un més o menys ho compta, més o menys, és més o menys el que treien de la bonificació de la pòlissa d'assegurança per cap. Era un ajut que estava destinat a gent que tenia una afectació d'un 30 i un 70%. El que ja té un 80% que li ha donat l'Agroseguro, ja l'ajut ja per el seu, com el seu nom indica, pel
el per què es fa, vull dir, el que cobrem més ja no li cal aquest. Sí, no. Penso que ha estat destinat i de tindre no res a tindre això, home, és molt. ha estat molt bé. És molt. El públic o privat, jo no En tot cas, sempre hi ha gent que cobra menys, cobra més, però clar, els gust de tothom no cauen. No, i si l'Estat s'hagués compromès realment... Fer una part. L'Estat ara el que tindria d'apretar més és el tema del seguro, amb les condicions. Ficar més mans. De moment ja m'han dit que aquesta campanya al ser extraordinària no comptava per l'historial. Sí. I això també és molt important perquè millor a un tercer any consecutiu de gelada, depèn de quines persones no podien assegurar tot la totalitat del quilo i llavors sí que seria un problema molt gran. I el treure aquest any per ser així de forma especial i penso que també... Sí que ha portat més debat el tema dels que no estaven assegurats, que també han rebut ajuda, però hi ha aquesta condició que han d'assegurar 5 anys. 5 anys. Per salvar la situació d'aquestes... Que te l'he per teu has de donar tu per l'altre. Sí. Al final... Sobre el tema de les ajudes que hem anat comentant pels punts del ple d'avui, per la del PIREP ja tenim els diners al banc, i pel tema de 5.000 ara hem d'esperar, tenim l'aprovació provisional i ens falta la definitiva. Quina? No per res, per dir. El PIREP és l'edifici La Creu, que és el que ens van donar primer. Llavors, ja que estem posats en el tema, puc preguntar, no? I tant! Ho vols acabar d'explicar i després... Bueno, és igual. Simplement, més o menys el plantejament que es vol fer a l'edifici. S'ha de treure a concurs també el projecte, ara, perquè nosaltres amb els serveis que tenim de tècnic d'un dia a la setmana ens és impossible, vull dir, és que no dona per... I fins i tot el projecte ja està d'aquesta forma posat, que també es trauria. La idea és millorar tot l'edifici a nivell estructural, de teulada i de parets, però després millorar la distribució de l'espai, a part de l'ascensor, que ara no hi és, el tema de les barreres arquitectòniques de l'entrada, etc., però millorar els espais per tindre espais més amplis, més aprofitables, i que al final, en definitiva, puguin ser més útils per tothom, per les entitats i per tothom que en fa ús ara mateix. Una bona rehabilitació. Sí. Perquè el total puja del PIREP? 650.000 euros aproximadament. El pis de dalt, ja sabeu que hi ha un trèvol fals, que és tan fals que ja sabeu, està molt delicat. Es va valorant la primera proposta, però ho vam descartar de fer aquest altillo de dalt, per dir-ho així, però ho vam descartar d'arribar fins allí. És a dir, del fals sostren amunt, que poguéssim guanyar una esgolfa, vam dir que no perquè quan va fer 4 números l'arquitecte de quan pujaria, quan l'IVA aquí no el tenim subvencionable, vam dir de quedar-nos allí. Però sí, el vam descobrir amb l'arquitecte, sí. I el de la DUS 5.000, que és el que hem rebut ara de forma provisional, és el tema de les plaques solars d'aquí l'Ajuntament per donar també energia a l'escola, el tema dels tancaments dels dos edificis, tant aquest com l'escola, i el que no ens entrava en subvenció era el dels camins escolars, aquests sí que ens havien dit que no. Ens van demanar moltes al·legacions al respecte, vehicles que hi passaven, no sé, en quins horaris i tal, i ells deien que això era més un tema d'ordenació, de circulació, perquè el que estàvem dient és passaran per dalt en aquell moment, no? És a dir, no estàs evitant que la gent vingui en cotxe, sinó que l'únic que estàs fent és canviant la circulació, l'estàs fent passant per dalt. El tema del vehicle sí que havia entrat, el canvi d'un cotxe de combustió, en aquest cas tenim la C15 tan velleta, doncs retirar-la per un canvi de cotxe elèctric, i el carregador propi per a aquest vehicle, no de forma municipal per poble. No públic. No entrava. Al magatzem i ja està. Correcte. Això hauria de ser una altra línia de subvenció, si volguéssim posar algun al servei de tothom. Quan pot valer un carregador d'aquestos a nivell municipal? Era bastant car i a part hi ha un manteniment anual, no? Quan ens ho van explicar l'empresa tècnica que ens va fer el projecte, havia un manteniment també. No recordo ara. No és barat. Hi ha alguns col·locats i que igual... Sí. Tots els que van col·locant és amb subvenció normalment. A la Caparrella el Carles li ficar 2 i hem d'assistir pel preu, perquè val una pasta. Sí que és veritat que l'ACM, la central de compres, que també ho té, aquest fet, però no en seria ara el preu.
No. I de subvencions també tenim, que ja ho vau parlar també amb l'Enric, del tema senyalització dels camins de l'aigua, que va lligat amb el líder que vam fer de la Vila Romana, de les millores d'aquell espai, que el que fa és de paisatges de ponent, de diferents municipis, i el que fa és unir-los amb una ruta per poder visitar els espais dels diferents pobles. Intermunicipal, no? Sí, en aquest cas nosaltres és cap a la Portella, anant o venint, i Torre-serona. Fa la ruta de 67 quilòmetres en total, que ve des d'Alfarràs, Almenar, Portella, Corbins, Torre-serona, espero que també arribi fins al Guaire i així. Sí. I com que vam tindre de tornar a estudiar perquè fa tants anys que la rodem aquesta subvenció i no ens hem preguntat gaire, i vam passar per diferents llocs del poble, també hi ha marcat el camí de l'Aigua Barreig, també el marcaran. Hi ha algun cartell d'aquests informatius. Ja t'està acabat abans del 19 de març, vull dir que això és immediat. Sí. L'altre dia ja vam marcar tot, ja havia parlat amb l'Enric per un tema que li tocava una fita de 40 centímetres al seu putrols i així, hem buscat un lloc. No, aquí al desvio, perquè el camí aquest que va cap al Coll del Rei, per anar cap a Torre-serona, vull dir, jo em vaig quedar parat de la bona senyalització que volen fer així i pot quedar molt guapo. Bé, fantàstic. I res, ara esperant doncs, que també, en aquest cas l'empresa de les faroles vingui a arreglar-ho. Sí, perquè tothom pregunta, no sé si a vosaltres us passa. Sí, tant i tant. Què passa? Que hem pres el cable. I ara almenys no salten la resta, perquè va haver uns dies de festes que saltaven totes. Ara almenys se mantenen la resta. I també que quan millori el temps que s'acabi aquests freds més forts de l'hivern per fer-ho dels carrers amb l'empresa adjudicada. Digue'm, quan a les faroles, no sé si us heu fixat, hi ha algun dels cartons que s'ho fica per tapar ha baixat. Feu un cop perquè la canalla doncs te l'agafa. Sí, és perillós. I no sé si teniu alguna cosa, alguna qüestió. Jo t'havia de preguntar, dels dos ajuts i de les dos... El segon projecte ja em quedat que serà el tema, diguem-ne, ambiental, plaques solars i tot aquest... Sí, el DU 5.000, és aquella que han quedat molts municipis fora i que ara s'està exigint. I això per quan està fet? Durant el 23 o...? Ja ho han dit el termini? No afirmo. Pel juny del 24, no? Més o menys hauríem de tindre-ho tot fet el juny del 24. Justet, anirem molt... I el DUS era menys temps? Molt atabalats. Menys temps o no? El DUS no recordo, però com que estem encara amb la resolució provisional, la veritat és que no me'n recordo, però són... El problema que tenen aquestes ajudes són que són ajudes molt complicades i amb molt poc termini d'execució. I els pobles petits ho tenim més complicat perquè el personal que tenim és poc i si ja tenim molta feina al dia a dia... Fiscalitzen molt aquestes ajudes. Sí, normalment venen directament auditors o de la Unió Europea o del propi Generalitat o de l'Estat a mirar-te realment que el que has fet sigui el que vas dir i s'han de fer molt bé. Us dono una altra informació nova en relació a ajudes. Ja us puc avançar que el nou pla d'inversions el publiquem el mes que ve màxim l'altre i us toqui a Corbins 74.000 i pico euros. No, més. No, jo tinc la llista. Pues jo també em va sortir més. Doncs ho han modificat i no ho sabem. Jo el que dic és això, prefereixo dir això i anar segur que m'he equivocat. Bueno, em va ensenyar la llista, potser se'm va girar a la llista d'un poble o un altre, però... Fins i tot ho he mirat a Rolameu de dir no fos cas. Seré Cubells. A veure si em vaig saltar... O potser t'estic dient Torrelameu i Corbins era 90 i pico mil. Això sí. Potser sí, així sí que és la llista. 98. Bueno, això. Sí. I tant. Amb salut, això. Salut, inversió. I pel tema dels camins, que també sortirà, també l'ajut ha augmentat, que normalment eren 5 o 6.000 euros, en aquest cas eren 12 o 13, havia augmentat de valent, i el bo també que podrem tindre segurament és que l'ACM també ho ha posat a la central de compres, el tema de reparació d'asfaltatge o parxells de camins, que al final doncs això també ens facilita el tema de licitació, concurs, etc. que ens podem acollir. I una altra cosa, preneu nota, s'ha publicat un nou Real Decret que regula tot el tema de l'aigua, de la gestió de l'aigua al territori espanyol. Una de les coses que preveu és que l'administració autonòmica, en aquest cas segurament l'ACA, ha de fer també una convocatòria d'ajuts per inversions en matèria de gestió d'aigua.
Aquesta la vam veure, em sembla. No ha sortit això encara, sortirà. S'ha publicat el decret que obliga que l'administració autonòmica faci això. Pues la que abans va fer una reunió l'últim dia del Bernat Soler com a delegat del govern, que va coincidir aquell dia, que ens explicaven tot el tema d'abastament, de captació d'aigua, de distribució... Però això és una altra cosa que ja teníem prevista, i jo el que dic és que ara una norma superior, en aquest cas un Real Decret, obligui a les administracions autonòmiques a convocar. El que no diu quan hi han de destinar ni res, però clar, és una altra, perquè són moltes coses. Sí, avui ens han arribat de turisme i unes de temes de sostenibilitat. Sí. Avorrir-nos no ens avorrirem. No, ja t'asseguro. El dia a dia és anar mirant quina convocatòria surt i si alguna, que avui comenta amb ella, de dir si alguna poguéssim sumar per ajudar a la 5.000, doncs millor. Home, això és evident, sí. Bueno, teniu per triar. Sí. Altra cosa és que sigui efectiva, però en principi Déu-n'hi-do. Vale. Molt bé. Doncs si no hi ha res més ho deixem aquí. Sí. Molt bé, bona nit. No sé si ho sopava o no sopava. No.